tenían fuegos de artificio. Público. Estimado público, en estrena mundial para todos vosotros del disco, del disc Maquete Collons, el single en primicia que podré trobar próximamente en todas las tiendas de electrónica, en el retall inglés, en la FNAC o penjant en YouTube esta nit, porque enseguida la penjaran. Amb todos vostès, la cançó... ¡Maquete Collons! A veure, per favor, alhora, no? La cançó... ¡Maquete Collons! Això sí. Cantada, executada, composta i tot el que se pugueu imaginar per el mestre Richie Flassoletto Carretti! Me l'han picat un poquet alt. Qui haurà cantat abans que jo? Gràcies. Això és el meu germà. No te pillo,
no te piñol. Gràcies, i fins i l'any que ve si mos tornen a contratar. Però esperem que l'any que ve. A vos si això s'arregla, eh? Ara que va. No té pinyol! No té pinyol! No té pinyol! No n'hi ha diners! I ara què fem? Anem a dormir, no, encara no, que falta dos premis. A mi que faig temps, però ja està. Ja està. Anem on ja, ala, va. Gràcies.